Des del juliol del 2013 al desembre del 2015, la Plataforma per la Llengua ha pogut documentar 37 casos greus de discriminació lingüística de catalanoparlants per part de les administracions públiques de l'estat espanyol. N'hi ha més, força més. La cosa interessant és que aquesta setmana els diputats catalans i valencians hem denunciat aquestes agressions davant el Comitè de Drets i Llibertats Civils del Parlament Europeu. I hem demanat que el comitè organitzi una sessió especial sobre discriminació lingüística a Europa, on hi entrarà, és clar, la discriminació lingüística del català. El ressò europeu, també en aquest cas, és important. Nosaltres volem una Europa on es facin bé les coses, justament per contrarrestar senyals tan perillosos com la pujada de l'extrema dreta que s'ha produït ara mateix en les eleccions alemanyes. Hem de continuar treballant per una Europa més forta, no més feble, per una Europa que defensi les llibertats i els drets humans, la diversitat de llengües i de cultures, que promogui el diàleg i la pau. En relació amb això, em permeto de recordar que acabem de commemorar el 30è aniversari de l'entrada d'Espanya a l'OTAN. Jo vaig fer una campanya personalment llarga i intensa contra l'OTAN. M'ho creia i m'ho crec encara. Si hem de repensar Europa, també hem de repensar els seus mitjans de defensa. I més encara, ens hem d'avergonyir de la nostra manca de solidaritat. Fins a la propera.